La seu del Centre Excursionista del Penedès ha acollit la presentació d'aquesta iniciativa que suma la voluntat de les tres entitats de conèixer el territori i fomentar els valors de la natura, al mateix temps que també duen a terme un acte solidari. Una intenció, com explica la secretària tècnica de l'Institut d'Estudis Penedesencs, la Pilar Terrada, que voldrien repetir a partir d'ara cada novembre. I llavors, sembla ser que la idea va tenir èxit i ens vam trobar un dia, vam començar a parlar i una miqueta ens va sortir aquesta proposta, que la nostra intenció és que un cop a l'any, aproximadament al mes de novembre, puguem dur a terme cada any una sortida, una caminada popular en benefici de la Marató de TV3. Llavors hem buscat també a mig recorregut, ja ho explicaran els meus companys, un metge que ens pugui explicar una miqueta el tema de l'any, que és les malalties del cor. La sortida serà el diumenge 16 de novembre a 2:15 del matí des de l'aparcament de terra de l'Avinguda de la Pelegrina, a tocar de l'Hospital Comarcal. Des d'allà s'aniran cotxes particulars fins al barri de l'Avellà, a Font-rubí, per tal de fer una caminada per la Serra del Bolet. Pujarem des del barri de l'Avellà, que està a prop de Guardiola de Font-rubí, pujarem cap dalt la serra i allà farem aquestes excursions per mirar aquesta cova i també passarem pel costat de l'Agulla de Font-rubí, que és una agulla esvelta que molta gent, que els caminaires coneixen. Després ens anirem a veure la cova de Bolet, que és la cova prehistòrica i amb més renom d'aquestes contorns. La caminada anirà fins a la Casa Bolet, on un metge oferirà unes explicacions sobre les malalties coronàries. Des de l'organització recorda que recolliran les aportacions voluntàries que vulguin fer els qui vagin a la caminada. Els qui facin una aportació de més de 10 euros rebran d'obsequi una samarreta que ha fet l'Institut d'Estudis Penedesencs per a l'ocasió. També remarquen que la sortida es mantindrà encara que faci mal temps.